unes dècades d'ençà d'aquells màgicos colores, però encara ara los Javaloyas estan en el pensament d'aquells que en la seva joventut ballaren i cantaren les seves cançons. Ui, sí, madre mía, los Javaloyas. A mi me tenien encantada. I anaven a totes les verbenes de tots els pobles de Mallorca. M'agradava molt. Si vas conèixer, a Barcelona fa, pues fixa't tu, fa 60 anys. Que es diu de pressa, però aquest grup mallorquí du en dansa des de l'any 1952. 62 anys de música que ara reben el seu homenatge de companys i admiradors. Serà aquest dimecres a les 8 del capvespre al Teatre Principal de Palma. Si s'han fet homenatges musicals merescuts, aquest deu ser més merescut de tots. Teniu en compte que els Javaloyas és l'agrupació musical més antiga d'Espanya. És el grup que ha venut més discos en tota la història de la música de Balears. Els membres de Los Javaloyas han anat canviant i valdament no fessin feina sempre junts. Aquest ha estat un grup que s'ha mantingut viu amb el temps. Cadascú va diversificar la seva carrera i després ens ajuntàvem quan trobàvem que ens havíem d'ajuntar per qualsevol raó d'un concert benèfic o del que fos. Aleshores, sempre sense estar separat del tot, tampoc no estaven junts del tot. Cantants i grups mítics de l'època com Los Mustang o Los Diablos vendran expressament a Palma per participar de l'homenatge a Los Javaloyas aquest dimecres al Teatre Principal.